El Departament de Salut, juntament amb l'administració local i el Departament de Drets Socials, du a terme campanyes específiques per vacunar col·lectius en risc d'exclusió o amb altres vulnerabilitats socials. En aquest cas, la campanya que s'engega a Catalunya va orientada a aconseguir la màxima vacunació al col·lectiu de persones sense llar. L'objectiu, garantir l'equitat en l'accés a la vacunació d'aquest col·lectiu i seguir avançant amb la immunitat de grup, que és el que estem buscant amb aquestes campanyes. És un col·lectiu on existeix una gran escletxa digital. Això dificulta que es puguin programar o puguin accedir a la vacunació per les vies ordinàries de la població en general. En aquest cas, el que hem de fer és xarxa comunitària, un bon treball amb les administracions locals i les entitats que estan al territori i apropar-nos nosaltres als espais on podem facilitar la vacunació. Els principals reptes, jo crec que el màxim és el de reunir la màxima quantitat de població per dur a terme la vacunació en aquell mateix dia. És un col·lectiu difícil d'accés i, per tant, s'ha de fer amb molta cura. Bé, s'arriba mitjançant els llaços que tenen amb el personal dels centres on hi assisteixen, bàsicament. I nosaltres, mitjançant ells, la relació que mantenim amb aquestes entitats, és com podem arribar-hi. Doncs portem mesos preguntant, fent un cribatge de qui volia vacunar-se i qui no, i nosaltres vam fer un llistat de persones i ho vam enviar a Salut Pública i hem estat tot aquest temps doncs, recordant que ells vacunar-los i tal. O sigui, al tenir aquest vincle, doncs, a millor feien més cas el que nosaltres així dèiem que si no el que sentíem per la tele o veient al diari. Nosaltres treballem amb un cens que està pactat amb les administracions locals i amb el CatSalut, que ens dona una orientació del número de gent convocada a aquestes intervencions. Quin percentatge de gent acabarà venint i a quin acabarem vacunant, de moment no m'atreveixo a donar percentatges perquè no existeix un precedent en el que ens puguem basar. És difícil l'accés a aquestes persones, treballem, com us dic, amb una col·laboració en xarxa i les persones de les entitats que estan a territori són les que realment estan fent la feina de comunicar-ho directament a l'usuari, de citar-los a la vacunació i d'intentar tenir la màxima afluència. Vacunem amb Janssen. Principalment, segons l'estratègia del Departament de Salut, aquesta vacuna està dirigida a col·lectius vulnerables d'aquest estil per la facilitat, perquè amb una única dosi ja tens la immunització total i t'estalvies la feina, que de vegades no és fàcil, en depèn de quin col·lectiu, de citar una segona dosi d'aquí unes setmanes. Ja havia de tot, hi havia gent que estava molt a favor, perquè hi havia gent que tenia molta por a contagiar-se, però també hi havia moltes persones que no volien, però més que res per desinformació, per coses que havien sentit, bulos que havien llegit, des de que es posaven un xip al braç i et controlaven, fins que et podies morir, o sigui, que és que havia de tot. Bé, jo penso que el tema de la pandèmia i del confinament ho han viscut malament. El fet és que la població general, nosaltres mateixos, ja ho hem passat malament. Imagineu-vos ells, no?, que no tenen aquest sostre, no?, aquest sostre on refugiar-se i no tenen aquest coixí familiar. Ha afectat de diferent manera a les persones, perquè no tothom té la mateixa situació. Vale? Hi ha gent que, per exemple, que viu al carrer i es guanyava la vida buscant ferralla o demanant limosna. Llavors, al no haver-hi gent pel carrer, no es podien guanyar la vida. Però sempre hi ha altres persones que els ha millorat una mica més, perquè l'Ajuntament va albergar a persones aquí a Pensió Completa, un alberg aquí del Prat, doncs moltes persones que abans no tenien ni per menjar i estaven malament físicament, a l'haver estat 3 mesos o 4 confinats en un alberg en Pensió Completa, amb un equip d'educadors i psicòlegs, doncs van com millorar el seu nivell de vida. Se'ls considera vulnerable des del punt de vista socioeconòmic laboral. Són persones que potser abans de la pandèmia no hi vivien al carrer. Podien mantenir, no?, un lloguer d'una habitació amb el seu treball temporal o amb ajuts socials. A l'haver d'aquesta crisi econòmica que hi ha hagut, molta gent ha hagut de tancar negocis i fins i tot molta gent ha acabat al carrer. Llavors hem notat un increment d'usuaris. Un dia doncs, van vindre 40 persones de cop, imagina tot el problema que vam tenir perquè només podien entrar en aquell moment 2 persones per aforament. A mi m'agradaria trobar un gran nombre de persones que volguessin vacunar-se, però crec que això és complicat. Són un col·lectiu que quan els hi expliques les coses t'entenen i van cap endavant, però són molt
O sigui, no són previsibles. Potser avui no s'han llevat bé i no tenen aquell compromís, no? Potser de jo he quedat i vaig, igual aquí, avui no estan prop d'aquí i no venen. Potser un altre dia. Hem de continuar assistint aquí i fer la vacunació oportunista.